Diputats, diputades, consellers, ahir donàvem els arguments d'aquesta moció. Tenim un govern que no governa, no respecten els acords del Parlament, no tenen majoria i, a més, han renunciat a portar els pressupostos. I això passa a Catalunya, mentre altres governs autonòmics ara mateix estan millorant la vida de les persones, s'estan executant i saben on van. Hi ha governs autonòmics que en aquests moments estan reduint les llistes d'espera, redueixen les taxes universitàries, aproven lleis i pressupostos perquè es pot fer, però vostès no ho fan. Des que estan vostès al govern, els catalans i les catalanes anem enrere. Hem posat molts exemples darrerament, molts exemples, i podem repetir-los. Les entitats socials han dit que Catalunya continua augmentant la desigualtat social, mentre vostès només atorguen una de cada 10 rendes garantides al terra de dignitat d'aquells que no tenen res, només en donen una de cada 10. Continuen augmentant les llistes d'espera des que ha arribat el president Torra, i els experts sanitaris ens diuen que no hi ha acció política al Departament de Salut i que la segona pròrroga pressupostària perjudica també molt. 26.000, escoltin bé, 26.000 persones amb una dependència severa estan esperant quelcom que tenen dret i que el govern no els otorga. Catalunya està directament en llista d'espera. Però mirin, podríem posar molts exemples, però avui acabem de llegir una declaració institucional, portem tots aquell llacet blau, i hem de recordar que en aquests moments estem en període de preinscripció escolar fins al 9 d'abril, fins al dimarts vinent. I mirin, va haver un temps on Catalunya tenia un pacte nacional per l'educació, on hi havia un pla d'inclusió, d'escola inclusiva, i també fa un any i mig que es va aprovar un decret per l'escola inclusiva que deia que tots els infants havien de tenir els recursos suficients i necessaris a la seva escolarització perquè tots poguessin ser atesos. Doncs bé, senyors i senyores diputats, hi ha la sensibilitat, acabem d'escoltar aquesta declaració institucional, sí que hi és aquesta sensibilitat, hi ha les ganes de que aquests infants amb trastorn autista o altres tinguin aquests recursos, també hi ha les ganes. Hi ha les necessitats, sí, clar que hi ha les necessitats, necessitem vetlladors, més professorat, més terapeutes, més formació, però què falta? Ens falta un govern que vulgui fer-ho. Ens falta un govern que pugui mobilitzar els recursos perquè ho facin. En aquests moments hi ha moltes famílies amb molta incertesa, amb molta angoixa, amb molta frustració, que no saben on escolaritzar els seus fills, que no saben si l'escola ordinària els hi podrà donar els suports que necessiten. I això és perquè vostès no despleguen quelcom que està aprovat. Quanta incertesa, quanta angoixa i què passarà amb els fills d'aquestes famílies? On s'escolaritzaran? Tindran els recursos per poder ser atesos com toquen? Parlin amb els mestres, amb les direccions, amb els professionals, amb els pares, amb les mares. Això és un exemple de la inoperància. Han dimitit de les seves responsabilitats. Amb un govern efectiu, aquest decret d'escola inclusiva estaria operatiu. I és inadmissible que deixin passar el temps, perquè els infants amb necessitats especials també necessiten un govern. I el que no s'entén i ens avergonyeix, que és el que va passar ahir en aquest Parlament, és la resposta del president de la Generalitat. Ens diu, facin una moció de censura. S'han escoltat? S'han parat a pensar en el sentit de les seves paraules? La situació de l'escola, dels infants, de la sanitat pública, de les infraestructures, del teixit productiu, és responsabilitat del govern, és la seva responsabilitat. I si no saben, no volen o no poden arreglar-ho, convoquin eleccions i que la ciutadania parli. Com poden venir a reptar l'oposició si no governen i han decidit no aprovar els pressupostos? Per què estan al govern? És el que no entenem. Un govern ha de ser útil per les persones i vostès han oblidat la Catalunya real. Estan allunyats del dia a dia. La política ha de transformar la realitat i no enquistar les realitats que s'han de superar. Estem farts de símbols i de gesticulació. I vostès que tant parlen de legitimitat. Quina legitimitat té un govern que no aprova els seus pressupostos? Quina legitimitat té un govern que perd una de cada tres votacions? Mirin, si estan convençuts de la capacitat de liderar, presentin una qüestió de confiança i si volen mirar la ciutadania de cara directament, convoquin eleccions. No podem perdre ni un minut més al nostre país. Coneixen les prioritats i no afrontar-les és una irresponsabilitat que no els fa mereixedors dels càrrecs que estan ostentant. I, per tant, si no governen, si no respecten el Parlament, si no tenen majoria i han renunciat a presentar pressupostos, pleguin.